Per anar per feina, d'on ve tot això? La UNESCO, el 2006-2007, va fer una enquesta a nivell mundial perquè ja començava a parlar-se de què era això dels OER, dels recursos educatius en obert, que havia sortit el terme per primer cop a l'any 2002, amb la coincidència de l'Open Courseware del MIT, i van fer un estudi preguntant què falta perquè aquest moviment, que ara està molt fragmentat amb diferents institucions, prengui cos i passi a ser no una excepció, sinó l'habitual. Els resultats d'aquest informe van ser bastant clars. Calia encara sensibilitzar, crear comunitats de pràctica al voltant del concepte i desenvolupar capacitats. És a dir, després hi havia altres aspectes, com temes de qualitat, copyright, etc., però el que necessitava encara la comunitat que creava o volia crear recursos educatius en obert era ser conscient de què es podia fer, com fer-ho i trobar altra gent que ho estava fent. I llavors, aquestes transparències que jo faig servir, que són part d'un taller sobre recursos educatius en obert que fem de tant en tant amb l'Ignasi Labastida i més gent de repositoris, de biblioteca de la UOC, pretenen formar sobre adreçar aquests tres punts. És a dir, formar la gent, capacitar-los perquè puguin formar part del moviment aquest. Jo sempre m'agrada dedicar un minut a conèixer la meva audiència i m'agradaria fer-vos quatre preguntes i aixequeu la mà, si us plau, vosaltres, si la resposta és positiva. Qui de vosaltres és autor de materials docents? Uns quants. Quants de vosaltres editeu pàgines de la Wikipedia? Uns poquets. Quants compartiu recursos mitjançant Delicious o altres eines per compartir enllaços? Uns quants més. Quants de vosaltres utilitzeu, és a dir, llicencieu material sota Creative Commons? També unes quantes mans més. I en aquest cas, aquesta última pregunta, en el vostre cas no té massa sentit, però és quants de vosaltres utilitzeu repositoris institucionals per dipositar recursos? Aquí també uns quants. Bé, he de dir que déu-n'hi-do, perquè normalment les respostes són molt dispars, especialment coses com la Wikipedia, no? Que tal com ha comentat l'Ignasi, és com el paradigma del recurs obert per compartir i realment no encara està, diguem, sota utilitat. Jo us parlaré d'aquestes tres coses. Què són els OERs, que de fet ja segurament ho sabeu, el procés de publicació i d'unes quantes experiències, molt breus, per no allargar-me. Aviam, què són els OER? La paraula clau és open. Podríem parlar de què vol dir educacional i què vol dir també recurs, durant llarga estona. De fet, de recurs, un dels problemes és que recurs vol dir qualsevol cosa, de fet, i més en un context educatiu. Podem parlar de cursos complets, però podem parlar de definicions o de fórmules o de dades. Els recursos no són plans, tenen estructures jeràrquiques, quatre exercicis formen un examen, o etc. No? Llavors, què és un exercici, què és un examen? Són coses que estan imbricades. Són interactius, no són estàtics, llavors el format que tinguin permetrà fer unes coses o unes altres. I després, un dels temes claus, que l'Ignasi ja l'ha apuntat abans, és que cal fer servir descripcions d'acord a criteris docents, no purament bibliotecaris per descriure'ls, perquè si no després no hi ha manera de trobar res. Però anem a parlar de què vol dir open. De fet, obert vol dir que tenim llibertats. És la definició de les quatre R's del David Wiley que esmentava la Núria en la seva introducció. Hem de poder accedir al recurs, hem de poder copiar-lo. Però sobretot, com apuntava també l'Ignasi, hem de poder modificar-lo i redistribuir-lo. Si ens quedem amb les dues primeres, som oberts, però no gaire. Llavors, ens hem d'assegurar que el recurs és accessible amb un ampli sentit del terme, no només el de l'accessibilitat des del punt de vista de tal com s'entén el terme amb la seva definició bàsica. Ha de ser visible, ha de ser localitzable. Si no el trobo, per molt obert que sigui, no podré accedir-hi. Me l'he de poder endur i ha de ser gratuït. I aquest gratuït és entre cometes. Bueno, aquí no hi són les cometes, les vaig traient, les vaig posant en funció de la xerrada, però sempre ho dic entre cometes perquè què vol dir gratuït? Per nosaltres una aplicació de 0,99 cèntims és gratuïta, però potser per una persona en un país en desenvolupament no ho és. Llavors el concepte de gratuït no va intrínsecament lligat al concepte d'obert. De fet, moltes vegades es confon gratuït amb obert quan són realment dues coses diferents.
I llavors, el que deia el David Wiley al seu article sobre les quatre R's que defineixen la llibertat, el grau de llibertat o el grau d'obertura d'un recurs, és que podem reutilitzar-lo, podem revisar-lo, és a dir, modificar-lo, podem remesclar-lo amb altres continguts per combinar-ne, per fer-ne un de nou, i podem redistribuir-lo. I un recurs realment obert hauria de satisfer aquestes quatre R's. I hi ha un tema aquí que és clau, que és que tecnològicament ser obert no és un problema, però sí que en el fons ho és, perquè realment ens calen formats que permetin fer modificacions. I això pels docents és molt important, perquè ja no podem només donar fotocòpies en format PDF i quedar-nos tan ample. Si volem que allò evolucioni i promoure la reutilització, que és diguem, la R més important, cal tenir en compte aquest aspecte. Llavors, què hem de fer per publicar materials en obert? No sé, segurament ja ho feu, però cal tenir clares quatre coses bàsiques. Cal triar un format obert, cal traduir-lo i localitzar-lo, que és un dels problemes que ara comentarem, cal etiquetar-lo, descriure-lo adequadament, cal triar una llicència per poder-lo, que permetre que altra gent faci el mateix que estem fent nosaltres, i finalment cal pujar-lo en un repositori o, si voleu, posar-lo a disposició. Però com molt bé ha dit l'Ignasi abans, posar-lo a disposició ha de ser el pas final després d'una sèrie d'accions prèvies. No pot ser només el fet de posar-lo a disposició el que faci que una cosa estigui en obert. Ho és perquè abans s'han fet unes altres quantes coses. Llavors, formats en oberts? Bé, no parlarem ara de quins formats oberts n'hi ha. De fet, a la pàgina de Wikipedia teniu una llista de formats oberts, també teniu els equivalents tancats per saber des d'on heu de convertir, eines, etc. Però la idea és que els formats oberts estan basats en estàndards i especificacions. La W3C, la ITU, etc. El que ens permet això és assegurar una certa sostenibilitat al llarg del temps. Tots nosaltres tenim a casa dispositius físics que ja no podem llegir, disquets, coses així, i aquells dispositius físics estan plens de suports lògics amb formats de fitxer, WordPerfect, VisiCalc i coses antigues que ja tampoc podem llegir, o podem llegir parcialment. La idea dels estàndards és que darrere hi ha programari lliure que permet manipular-los. I això té com a objectiu preservar a llarg termini. No vull entrar al detall, però això és clau. Si no s'utilitzen formats oberts, el que ara és obert potser d'aquí 5 anys no ho serà. Llavors, aquesta és una manera de tenir en compte aquest problema. Un dels problemes dels recursos en obert és traduir i localitzar. Clar, per vosaltres igual ja genereu els vostres propis continguts amb català o en castellà, però moltes vegades un vol reutilitzar materials que estan en anglès o en altres llengües. Avui dia tenim traductors automàtics que, bueno, funcionen prou bé, però no podem confiar plenament. Tenim comunitats d'usuaris, com ara Wikipedia, per exemple, que és un gran recurs que està encara desaprofitat. I després hi ha aspectes culturals i socials, i m'agrada sempre explicar la mateixa anècdota perquè crec que és molt divertida. És una mica... És un exemple d'un anunci. Té un punt de sexista, i ho sento, però és com és, perquè és així. I és un anunci que és un tríptic que té tres parts. Llavors, a la primera part es veu una senyora, i aquí és on entra l'aspecte sexista, amb una peça de roba bruta. No? Així, ensenyant la roba bruta. Al mig hi ha un bot de detergent, no? Un pot de detergent, amb la marca del detergent, i a la tercera part és la senyora feliç amb la roba neta. No? Llavors, aquest objecte d'aprenentatge, si se li pogués dir objecte d'aprenentatge, clar, aquest mateix anunci en un país àrab és llegit de dreta a esquerra. Llavors, comença una senyora amb una peça de roba neta, hi ha un detergent o una cosa que és una estranya marca, i al final la senyora acaba descontenta amb la seva roba bruta. No? Llavors, aquest petit detall, que és una anècdota, però el trobo molt significatiu, ens fa veure que no és el simple fet de compartir no permet la reutilització directa. Hi ha un munt de detalls i d'aspectes socials i culturals que s'han de vèncer. No? Un vídeo de qualsevol de vosaltres, dones en aquesta sala, presentant un tema a la Khan Academy, si no aneu amb el cabell cobert, segons a quins països àrabs, no serà acceptat, perquè no es considera que compleixi la moral del país. Igualment, si presentéssiu un vídeo amb un vestit espectacular de color taronja, segons quines comunitats que associen el taronja al color que fan servir els religiosos, doncs els seria xocant. Potser l'acceptarien, però seria xocant. Llavors hi ha un munt de detalls
de forma que l'únic que volia transmetre és que obrir no és només posar a disposició, s'han de tenir molts aspectes que poden alterar aquesta definició d'obert. I l'altre, finalment, molt breu, és la colonització cultural. D'acord, anem a obrir tota la nostra cultura, especialment els anglesos, no? Aquí teniu Shakespeare, podeu llegir Shakespeare, però és que igual als africans o als sud-americans no els interessa Shakespeare, els interessa la seva cultura. Està molt bé que puguin llegir Shakespeare, que estiguin obert, però potser estem, sense donar-nos en compte, caient en una espècie de colonització cultural, oferint els nostres continguts des de la nostra torre de marfil a gent que realment no és capaç de generar i produir els seus. Pel que fa a etiquetat i descripció, bé, torna a ser una mica el mateix que amb els formats. Cal utilitzar estàndards i especificacions, però sobretot cal acordar vocabularis i taxonomies. L'Ignasi ho ha comentat perquè hi havia una de les preguntes que ho deia, i un dels problemes que tenim avui dia és que compartim de forma diferent i trobar coses similars és difícil perquè han estat etiquetades d'origen de forma diferent. Es poden utilitzar falsonomies, que vol dir donar als usuaris el poder d'etiquetar d'acord a les seves descripcions. I quan 10.000 usuaris etiqueten d'una manera, encara que hi hagi 100 que siguin molt rars, potser els altres 9.900 ho faran de prou bé. I evidentment el multilingüisme, en un país com el nostre, on fem servir recursos en català i castellà gairebé indistintament i com a professor universitari molts en anglès, gestionar com estan descrites les coses, no només l'objecte en si mateix, sinó com està descrit en diferents idiomes, no és senzill. Llavors, com a experiències OER, bueno, ja s'ha parlat del OpenCourseWare del MIT, però hi ha altres repositoris més específics de recursos docents, com Merlot, Ariadne. Després hi ha meta-repositoris, com el Glove, que són repositoris que el que es dediquen és a recol·lectar tot el que troben, i llavors tens allà milions de registres amb dades, el problema és trobar-les realment. I a mi m'agrada posar com a exemple Dilis, que és una comunitat de pràctica que ha donat un pas més enllà. Ja no són només continguts endreçats amb una eina virtual, un repositori o una web, el que sigui. Hi ha una veritable comunitat de pràctica. Va començar com uns professors, Dilis és sobre ciències de la Terra i de l'espai, Earth Science, aquesta gent es va dedicar a compartir exercicis i exemples i allò va anar creixent, i jo crec que és un exemple molt bo del que ha de ser una comunitat de pràctica al voltant de recursos educatius en obert d'una temàtica concreta. Jo crec que anirem una mica cap aquí, cap a temes temàtics. En el vostre cas, amb el tema diguem legal, segurament podríeu construir una comunitat de pràctica semblant a Dilis, amb els esforços. Dilis ha costat molts anys arribar com ha arribat, i tal com deia en Capdevila, han arribat perquè van ser pioners. Van començar molt aviat a compartir i a preocupar-se de què vol dir compartir, no només el simple fet de posar-ho allà. Llavors, a la UOC, què tenim com a experiències o ja? Evidentment, tenim el nostre courseware també, perquè si ho feia el MIT no ho farem pas nosaltres, vull dir, ha de fer-ho tothom. Però tenim dos projectes que els trobo prou interessants. El projecte OLCOS va ser un projecte del 2006-2007 que pretenia fer una fotografia del que estava passant a Europa, i sobretot a Europa, però una mica al món, però sobretot a Europa, dels recursos en obert. I bé, va deixar una espècie de roadmap 2012 que aquest any voldríem avaluar, que pretenia dir d'aquí 5 anys com estarem. I està bé revisar-ho perquè amb algunes de les coses que vam dir fa 5 anys que estaríem i hem arribat i les hem superat amb escreix, gràcies a la tecnologia principalment, però hi ha moltes altres, com per exemple la creació de vocabularis comuns per etiquetar recursos, que encara no hem arribat ni de bon tros. I el projecte MetaOR, que és aquest que ha esmentat la Núria a la seva introducció, bé, és un projecte que té un nom complicat perquè són recursos oberts sobre recursos educatius en obert, que la idea és que sigui una col·lecció de recursos de forma que qualsevol persona que vulgui saber què són això dels ORs, què és això de les llicències, etcètera, etcètera, pugui accedir i, diguem, no autoformar-se, perquè a la UOC no ens agrada parlar d'autoformació, però com a mínim pugui trobar una sèrie de recursos al voltant de temes claus de tot aquest procés de publicació que n'he parlat, no? Que són les metadades, que són les llicències, etcètera, etcètera. Llavors, el projecte MetaOR és un projecte que no té fi. Anem recopilant recursos, els anem endreçant al repositori i estan allà per ser utilitzats. I tenim un blog associat al MetaOR